El món està ple de veus silenciades. Algunes d'aquestes veus tenen talent, obrin finestres, il·luminen racons inèdits. Però el món és un galliner. El brogit ompli ciutats, mitjans de comunicació, pantalles. Mai no hem tingut tants mitjans per a difondre, per a rescatar de l'ombra. Tanmateix, mai no ha sigut tan difícil fer visible les veus silenciades. El soroll, l'excés, la pressa, beneficien el missatge efectista, superficial, i proscriuen el subtil, el complex. I el món, que és un embolic immens, necessita missatges complexos. N'hi ha, però, un contrapès, una esperança, els intermediaris. Entre l'autor i el lector d'un llibre hi ha l'editor que aposta pel llibre i el fa seu. Hi ha els correctors que pentinen el text. Hi ha el dissenyador que el vist i el fa atractiu. Hi ha la cap de premsa que el projecta als mitjans. Hi ha els crítics que li fan ombra o llum. Hi ha els llibreters que l'ofereixen i el posen a les mans de l'últim de la cadena, el lector, qui, sobirà, decideix el destí del llibre. Si jo sóc ací ara, és perquè tots vosaltres, editor, correctors, premsa, crítics, llibreters i lectors, m'heu fet confiança. Heu mimat el meu llibre. Vosaltres sou l'antídot del soroll, l'esperança de les veus silenciades, el tema de què tracta precisament Ignot. No vull acabar sense donar l'enhorabona a Núria Busquets i a Gemma Pasqual, finalistes del premi i que de segur el mereixien tant com jo. A tots vosaltres, moltes gràcies.